vull haver de fer desastre. Vull emprendre aventures i veure món. Cotxe, el món d'allà fora no és gens agradable. Oh! Oh, és viva! Oh, mira el passa! Ja la controlo! Que bé, noiet! Fia't la catifa! Wow! Ei! I la catifa? Ai! Me l'has robada, ets una lladra! Torna-m'ho a dir i et deixaré la cara com un durum. Agafo coses dels que en tenen masses. Les coses són així. Tu no saps què es passa gana, pajassot. No puc tornar sense la catifa i a més he de trobar el diamant. Ho tens fàcil, em porto set a la butxaca. De quina mida el vols? Agafeu els nens! Hola, que tens el cap buit? Ets ben boig. Però tenia pensat donar alguna cosa a canvi, com per exemple donar la teva novieta als meus cocodrils. Bola, tros de mandrosa. El sultà t'ho ordena. Sé massa bé que ets una catifa voladora. I si no voles aviat, et desenrotllaré abans que acabis de dir tu passec el sac, m'assec on soc i el suco amb suc. La catifa màgica.